Divalterra es prepara per a un tancament ordenat que comptarà amb la presència de funcionaris d'alt rang i un representant dels treballadors en el futur Consell d'Administració. Aquesta ha sigut la proposta que ha defensat el president de la Diputació, Toni Gaspar, en l'última junta de Divalterra, on ha destacat la seva intenció que oposició i treballadors estiguen al tant de l'arquitectura i el full de ruta del futur de l'empresa. I en temes com Divalterra, i en temes com Divalterra i el tancament ordenat, i tot el que tinga aquesta fulla de ruta, jo vull sumar a tots. Preservant els llocs de treball dels treballadors i les treballadores de Divalterra, que sempre ho hem dit per a la seva tranquil·litat, així les ho van manifestar a ells mateixa, personalment, jo les ho vaig dir en l'últim Consell d'Administració de Divalterra. El curs polític en la Diputació es reprendrà el setembre, després del ple del mes de juliol, que ha tingut lloc aquest dimarts, en el qual Gaspar ha llegit una declaració institucional en la qual tots els grups han demanat que la plataforma logística de Requena siga inclosa tant en els pressupostos generals de l'Estat com en els de la Generalitat Valenciana.